Joan, Josep i Jordi, 3 noms d'allò més normals per a un establiment excepcional. 3 germans amb les funcions ben diferenciades, xef de cuina, sommelier i encarregat dels postres, respectivament. El celler de Can Roca és el restaurant més prestigiós de la ciutat de Girona. Nombrosos premis avalen aquest establiment, que s'ha convertit en un dels referents gastronòmics de Catalunya. La cuina revolucionària de Joan Roca té el seu origen en la tradició familiar. De fet, el celler de Can Roca era fins fa poc al costat del restaurant de tota la vida dels pares d'en Joan, en Jordi i en Josep. Des del passat mes de novembre ocupa la Torre de Can Roca, l'espai que abans s'utilitzava per als grans banquets. Un espai nou amb les 12 taules de sempre, que ha permès guanyar molts metres quadrats. La cuina del celler està dividida en diversos àmbits: cuina del producte, cuina del contrast, cuina de la tradició, cuina de la memòria, cuina de temporada, etc. A través d'aquestes categories, els cuiners del celler elaboren una carta que es fa amb l'objectiu de satisfer tots els gustos. Pels més arriscats, Joan Roca recomana propostes com aquesta. Nosaltres, per aconseguir el gust de la terra amb un plat, el que fem és destil·lar terra, no? Amb un alambic sofisticat que fa una destil·lació a temperatura baixa, amb una incorporació de buit, i que per tant l'aroma volàtil que s'extreu és molt net, i tenim un aroma de terra humida dels boscos de Perquirà, la Taialà, i que de boscos d'alzina humits, no? I que d'olina, i que llavors el que fem és macerar-la amb aigua freda i infusionar-la i destil·lar-la, no? Amb això aconseguim una aigua transparent amb aroma de terra. Això ho convertim en salsa i l'incorporem en un plat. És una sensació curiosa trobar-te a la boca una cosa que tu tens arxivada a la memòria com a una olor, i que per tant nosaltres en aquest sentit el que fem és provocar una emoció determinada, no? Normalment agradable, però mai sabem quina sensació provoca, perquè cada client és diferent, no? I les rep de formes diferents, però no et deixin diferent, i això està bé, no? Nosaltres aquesta forma, diguem-ne, de pensar o de treballar la cuina ens interessa i ens agrada, perquè pensem que qui ve al nostre restaurant ja ve amb la mentalitat oberta i amb ganes d'experimentar coses noves, no? Un dels elements més destacables del restaurant és la seva carta de vins. Gràcies als consells del sommelier Josep Roca, triar un vi es converteix en una experiència sensorial. Quan els clients entren a la bodega es troben amb 2 grans pantalles que mostren imatges i paraules del vi que s'està tastant, i a més el senten a través del tacte. La bodega té més de 1.000 referències, una varietat difícilment igualable. Josep Roca destaca la importància dels maridatges per acompanyar el menú. Tal com mengem i com bevem en consonància diu molt del nostre recorregut cultural, no? I de la nostra implicació a vegades del coneixement històric, del coneixement costumista i també de la idea de la curiositat innata, no? Nosaltres a cuina i a pastisseria també ens fem moltes preguntes del per què de les coses, no? I entenc que la gran virtut que pot haver-hi amb aquesta idea de combinar el menjar i el beure és de que realment puguem donar molt de sentit a crear una harmonia completa. Pel que fa als postres, el més petit dels germans, Jordi, dirigeix un equip que pensa i elabora tota mena de propostes, des de les més tradicionals fins a les més arriscades. Una de les novetats més revolucionàries ha estat la plasmació de les essències de 18 perfums en 18 plats. El viatge a l'Havana és l'estrella de la carta de postres. Sí, aquest és un dels postres més clàssics, és el clàssic de la casa. De fet, és el primer gran postre, en teoria, que vaig fer, o amb el qual em vaig identificar, jo de dir, ei, hem fet alguna cosa important, no? Va aparèixer fa 6-7 anys, gairebé per casualitat, és a dir, jo intentava fer un gelat en el que hi hagués que intervengués un element que fins ara no intervenia en els gelats, no? Que era l'aire, no? I vaig aprofitar l'aire del gelat per incorporar-hi fum de tabac. Em vaig donar compte que tenia gust a tabac quan es trencava la molècula d'aire que contenia el fum, es deslligava i et venia el gust a tabac del puro. I bé, aquest és un dels postres que sempre que ve gent que ja l'ha provat porta més gent a provar-lo, no? És allò de dir, ei, anem al celler que us donaré un postre, que us fareu provar un postre interessant, que és aquest, el viatge a l'Havana. I bé, sorprèn sobretot per això, no? Perquè no t'esperes que tingui gust a tabac, i certament el té. El palmarès del celler de Can Roca el converteix en un puntal del món gastronòmic mundial. Compta amb 2 estrelles Michelin, un 9,5 a la guia Grumetur i 3 sols a la guia Camsa. A més, ha estat reconegut com l'11è millor restaurant entre els 50 millors del món, per un equip de 650 crítics i cuiners.